Primer de tot, una manera de situar-nos en quina és la nostra població és mitjançant dades clíniques per als resultats del CISAP. Podem dirigir-nos a la població, veure quina població tenim, i aquí ens orienta una mica de quin tant per cent de pacients tenim ja etiquetats com a població MACA o com a PCC, i per tant podem també fer una comparativa amb la resta de l'equip i de l'ICS per tenir una mica una orientació de quina és la nostra població i com estem situats.